a uns 15 quilòmetres al nord de Barcelona, la ciutat de Tiana i els seus 10.000 habitants estan patint restriccions d'aigua a conseqüència de la sequera. Les fonts estan tancades, no es reguen ni els parcs ni els jardins. Per netejar els carrers, l'Ajuntament només utilitza aigua regenerada. També s'apliquen mesures al camp de futbol. Ara estem als vestidors d'aquí, del camp de futbol de Tiana, i des de l'1 de febrer, que es va declarar l'emergència per sequera, hem apagat totes les dutxes dels vestidors. I, com veieu, pues, no hi ha aigua enlloc. El que sí que hem hagut de fer ha sigut instal·lar noves claus de pas que fan que només es puguin apagar les dutxes i la resta de l'aigua queda oberta. Normalment aquesta gespa artificial es rega cada dia, ara no es fa. Els habitants han de respectar unes limitacions, no poden netejar el cotxe, regar el jardí o omplir la piscina. Estem començant a sancionar aquells veïns i veïnes doncs, que segueixen regant el jardí i ja no ho poden fer, i per tant això implica unes inspeccions. També agraïm la col·laboració ciutadana, perquè molts cops són els propis veïns que informen que tenen algun veí doncs, que està regant, per exemple, amb aspersor. Al febrer, Tiana ha consumit l'equivalent de 202 litres d'aigua per persona i per dia, un consum per sobre del límit fixat per les autoritats. Per això, Tiana ha hagut de prendre noves mesures. S'ha començat a reduir la pressió de l'aigua a l'aixeta. En aquest cas es farà només a la nit, per tant no tindrà un impacte directe sobre els consumidors, sobre els veïns i veïnes del poble, perquè a la nit, òbviament, estem dormint, però sí que permetrà directament atacar les pèrdues. La xarxa, totes les xarxes són ineficients. En el cas de Tiana hi ha un 15% de l'aigua que es perd. És una xifra baixa en comparació amb altres municipis. A Catalunya es perd de mitjana un 25% de l'aigua a les canalitzacions. A prop de Girona, aquest ramader té unes 300 vaques. Li han demanat de reduir a la meitat el seu consum d'aigua. Per a ell, aquesta restricció és quasi impossible de complir. Són mesures que són molt complicades de fer, perquè no podem controlar els animals que diguin ara begueu, ara no beguem, o tallar-los l'aigua. No podem fer-ho, això. Per intentar reduir el seu consum, s'ha vist obligat a enviar unes 30 vaques a l'escorxador. La pagesia pateix unes restriccions molt severes, però no és tan dur per al turisme, es lamenta Jaume Bosch. No és lògica. Vull dir, les restriccions que es volen fer nosaltres amb els que han de fer ells, amb ells poc els hi diran que han de venir menys turistes aquest any. Això ni parlant-ne. Doncs és totalment injust que nosaltres es faci fer una restricció i amb ells no. Els hi diran que hauran de vigilar amb l'aigua i tot això, però vull dir, si no, si ve la mateixa gent és impossible. L'estiu serà encara més dur per a aquest ramader. Si la sequera s'agreuja, no sap com s'ho farà per donar de beure al seu bestiar.